Soc Eduard Ribot, advocat i membre de la SOS Costa Brava. Avui estava aquí a la Universitat de Girona amb una jornada sobre justícia climàtica i moviments socials i hem participat en una taula rodona amb altres entitats com Stop els Jocs Olímpics al Pirineu, Aigua és Vida o Zero Port, debatent sobre estratègies de la societat civil, dels grups ecologistes i ciutadans per defensar la justícia climàtica i per defensar els béns públics. Nosaltres, com SOS Costa Brava, hem exposat la nostra trajectòria, el moment en què ens vam constituir i la nostra lluita per la salvaguarda del litoral, de les platges, dels boscos i del medi ambient a la Costa Brava. Hem explicat la lluita per la defensa del territori, per al stop a les noves urbanitzacions perquè no es construeixi ni un pam més de territori a la costa. Hem explicat que la Costa Brava està per sobre de la capacitat de càrrega i que calia aturar el moviment d'urbanització i transformació del litoral. Hem explicat la lluita que fa SOS Costa Brava amb els tres puntals que utilitza sempre de moviment ciutadà, o sigui, d'accions al territori, buscant mobilització ciutadana, d'una banda, després el treball tècnic i jurídic per fer al·legacions i denúncies i discutir el planejament urbanístic i tercer i molt important, la campanya de premsa, el moviment en els mitjans de difusió. Aquests són els tres puntals que sempre utilitza SOS Costa Brava en les seves actuacions. Hem explicat que ens vam constituir el 4 d'agost del 2018, que som un moviment jove que conforma una plataforma i una federació d'entitats ecologistes, des de les entitats històriques gironines amb major trajectòria, com són els naturalistes de Girona i Aeden Salvem l'Empordà, amb altres entitats de nivell català, com Depana, Ecologistes en Acció, i els grups ecologistes locals, Amics de Tossa, Club UNESCO, Amics de la Natura de Cadaqués, SOS Empordanet, Arítjol, SOS Palafrugell, Salvem Aigua Freda i la Costa de Begur i tants altres, Salvem la Platja de Pals. Un grup, una plataforma que ens vam constituir davant de l'agressió que estava patint el litoral gironí amb urbanitzacions arreu, en particular a Begur, on s'estan destruint les muntanyes de Begur. També a Cadaqués, amb la urbanització de Saguarda, amb 104 habitatges i un hotel. L'intent d'aprovar planejaments urbanístics amb 2.000 habitatges a la platja de Pals. Els atacs a les pinedes i retalls de boscos de tants llocs a la Costa Brava, com Aigua Gelida, a Palafrugell, a la Fosca, a Palamós. I hem explicat la nostra aventura d'intentar modificar els planejaments urbanístics. Nosaltres hem dit que la Costa Brava era el Titànic, que hi havia 250 noves urbanitzacions possibles i que vam exigir un pla director per defensar aquesta costa i per canviar tots els planejaments urbanístics dels 22 municipis. Vam demanar a la Generalitat que sortís al rescat de la Costa Brava i ho vam aconseguir amb un pla director que ha eliminat 85 urbanitzacions possibles i n'ha reduït 54 més. Hem aconseguit 15.000 habitatges menys, però està clar que no n'hi ha prou. Està clar que la Costa Brava segueix amenaçada i, de fet, la campanya d'aquest any de SOS Costa Brava, la principal és la de salvar els 60 pinedes i retalls de boscos a primera línia del litoral, que si no es fa res, si no es canvia el planejament, quedaran urbanitzats i es sacrificaran. Hem defensat aquí els boscos i els espais forestals com l'oxigen i com els pulmons de la natura a la Costa Brava. Hem defensat que no s'urbanitzi ni un pam més de rieres, de torrents, ni un pam més
de primera línia de mar. I hem explicat el risc que hi ha i la lluita que tenim davant de l'ampliació de la marina de Port d'Aro, un projecte que pretén fer i implantar 270 nous amarratges i prop de 350 habitatges i un hotel. I hem defensat el creixement ja zero, inclús el decreixement. No podem seguir urbanitzant sense aturar. No hi ha prou aigua, prou boscos, prou paisatge per seguir urbanitzant el litoral gironí. I hem de dir prou. I en aquesta jornada hem compartit les estratègies, hem presentat també la reivindicació de la creació i posada en marxa del Conservatori del Litoral, un organisme que disposi de diners, de pressupost, per comprar terrenys per preservar-los. Hem dit que SOS Costa Brava reclama ja, després de 40 anys d'Incasòl, de l'Institut Català del Sòl, un organisme que es dedica a comprar terrenys per urbanitzar-los, per fer polígons industrials o per fer habitatge. Després de 40 anys d'un organisme com aquest, ja va ser hora de crear el Conservatori del Litoral, un organisme que disposi de pressupost per comprar terrenys i preservar-los i salvar-los. I aquest organisme serviria per ajudar SOS Costa Brava a aturar la urbanització d'aquests 60 retalls de boscos que avui per avui estan en perill.